La primera meitat del segle XX serà recordada musicalment per l'inici de la música jazz, generalment a Amèrica del Nord. Els precursors del jazz van provenir del blues i dels ragtimes. Scott Joplin és considerat l'impulsor d'aquest estil musical, que tanta fama va donar a les sales de Nord-Amèrica i part de l'estranger. Avui podrem escoltar un fragment de la seva suite Ragtime, un rag clàssic de l'època amb sonoritats americanes anomenat Pan and Rag.